Senyora consellera, en els darrers mesos hem sentit, tant per part de pacients, de professionals com de sindicats de la sanitat, denúncies per col·lapses dels serveis d'urgències a diferents hospitals de les Balears. Dia 8 de maig, SATSE va denunciar la saturació del servei d'urgències de Son Espases en 138 pacients a l'espera de llit. L'IBSalut va argumentar que no es tractava d'una saturació, sinó d'una puntual de pressió. Tanmateix, però, dia 1 de juny va ser el torn de Son Llàtzer. 53 persones esperaven a urgències sense cap llit disponible i alguns d'ells eren allà des de feia 3 dies. L'IBSalut va tornar a negar que es tractés d'un col·lapse. Aquestes queixes s'han anat repetint durant tot el mes de juny i dimecres passat, dia 19 de juliol, tornava a ser públic el malestar dels professionals i pacients de Son Espases pel que consideren, ells sí, un col·lapse de llits retinguts a urgències, que no és una circumstància estacional. Davant aquestes repetides queixes de professionals i pacients, ens agradaria que ens digués quines mesures han pres o fan comptes prendre per evitar la saturació d'urgències hospitalàries aquest estiu. Gràcies. L'atenció primària ha vist reforçat el seu personal, hi ha més contractacions i més personal en relació a l'any passat. I també s'han pres mesures estructurals físiques d'ampliació dels serveis d'urgències a alguns hospitals i se prendran a tots. Fa poc més d'un any, aquí mateix, li vaig fer una pregunta més o manco semblant. En aquell moment ja hi devia haver saturació. Vostè va negar que la Conselleria de Sanitat estigués executant un pla d'estalvi, sinó que estava fent un pla d'eficiència. Avui, davant d'aquesta situació que ens trobam a les urgències dels hospitals de les Illes, li he de reconèixer que crec que vostè i jo no entenem el mateix quan parlam d'eficiència. Menys llits als hospitals i més població durant aquests mesos a les 4 illes, quina eficiència és aquesta? El senyor Serra li va fer una pregunta la setmana passada, efectivament, molt similar a Formentera i a Eivissa, i vostè li va respondre argumentant que les retallades eren de l'època de Bausà. Les retallades van existir i jo no seré la que li negui, però a dia d'avui vostè és qui està al capdavant d'aquesta conselleria i ja fa 2 anys i li pertoca a vostè posar solucions en aquests problemes. En el PI no entenem ni compartim aquesta dinàmica que ha pres IBSalut de negar la realitat i de contradir el que diuen pacients i professionals, i no jo, perquè per això li deman que prengui més mesures, més eficaces i més contundents i que accepti la situació d'urgències hospitalàries i que revisi el nombre de llits i de personal del que disposa aquest estiu perquè encara queda molt per fer i se podria millorar. Gràcies.